al vapor. Vinga, afanyeu-vos! Va, de pressa! Mireu, què us deia? Es diu la reina del riu i va cap a Quincy. I tu com ho saps? Aquest no és un vaixell de la línia regular. Aquesta tarda carregaran les mercaderies i a mitjanit salparan a les 12 en punt. És un vaixell immens, medeix més de 50 metres. Ei, com ho saps, tot això? M'ho va dir un mariner que va anar a comprar a casa meva. Noi, si aquesta nit baixem al port, el podrem veure bé. Sí, Intentem de pujar-hi. sí. A veure, si el vaixell és tan gran com diu en Ben, hi podrem pujar sense que se n'adonin els grans. Serà molt senzill. Bé, senzill per mi. No sé si ho podreu fer vosaltres. Sí que podrem, home, jo aniré amb tu. Molt bé, doncs d'acord. Intentarem l'aventura. A les 10 us espero al moll. Sí, ens trobarem allà. Estic segur que hi podré pujar. I jo Jo també. també, home, què t'has pensat? Peter, vine aquí. Vine. Qui hi ha? Miau! Vaja, ets tu, Mixino. Em creia que era en Tom qui rondava. Vinga, entra. Si un és llest, no és difícil guillar de casa. El pitjor és que la tia Polly es fica al llit molt tard. Diu que quan està millor és quan tothom dorm. No sé per què ho ha de dir, això. Bé, sort que tot ha anat rodó, perquè si no... Bé, no em vas a aquestes hores. Doncs veuràs, jo... T'havies ficat al llit sense despullar-te? No, és que jo, pare, volia fer... Ai, no sé ben bé quin entremaves, però sigui el que sigui l'esmarrada. Vinga, fica't al llit i compta amb el que fas. Sí, és que jo... Tens 2 minuts per ficar-te al llit, i sense rondinar. Sí. Oh, i aquests no venen. Molt bé, doncs hi penso pujar de totes. Va, tu, som-hi! Déu meu, hi ha un xicot a sota de la bota. Vine aquí! Vingut a robar, és això? Segur! Ets un petit trinxeraire. Vinga, fora d'aquí, pillastre, fora! Què
passa, Tom? Home, Huck, què fas per aquí tot sol al moll? Doncs he vingut per provar si pescava una mica. Conec un lloc que hi ha molts lluços de riu. I tu on vas a aquestes hores? Volies pujar al vaixell? Sí, ja saps que havia promès que ho faria. Però no ha vingut ningú, tothom s'ha arronsat. Ah, sí? Ei, Huck, per què no hi puges amb mi al vaixell? No, no puc. Jo he vingut a pescar al riu. Va, Huck, com a mínim, dona'm alguna idea per pujar a bord. Vull fer-ho sigui com sigui. Ei, tu, encara ets aquí, pillastre, fora d'aquí, fora! Sí, ja me n'anava! Anem per l'altra banda. Si et torno a veure pels voltants t'estomaco. Ja s'ha acabat de carregar tot? Falta una mica, capità. Aviam si us afanyeu, doncs. Sí, senyor. Per aquí no ens veurà ningú. Xxxt, calla, no parlis. Sí que és fort, que això. No et moguis, Huck. Ara és el moment. Sí. Ja som a bord. Vés a veure el vaixell, però no triguis. Jo t'esperaré aquí mateix. No vens amb mi després de tot el que ens ha costat pujar-hi, Huck? No, a mi no m'agraden gens els vaixells. No siguis ensa, ens ho passarem millor si hi anem junts. I si correm perill ens podrem ajudar, No us Ens preocupi, eixamparan, vine capità, aquí. la càrrega no caurà. Què era aquest soroll? Ja esteu del tot? Bé, capità! Tot el món s'ha desamarrat. No passa res, tornarem nedant. No facis el sardineta, home. Voltem a estribor! Mira, són les calderes. Veus els fogoners, Huck? Sí, quina colla de ganduls dormen en comptes de vigilar les calderes. Estan cansats. Merda, és sal, em creia que era sucre. Esclar, home, els fogoners suan molt i per això han de prendre tanta sal. Oh, sí que en saps d'això. Què, ens decidim a passar? Sí. Ei, Tom, vols que pugem per aquesta escala? Molt bé, Brick. Has passat amb molta habilitat aquell recolze. Ara només ens queda el gual del mussol. Això no és res per mi, capità. Som molts anys veure-me-les amb els rius i amb els homes. Quina calor. M'estic rostint. El nostre és un ofici dels més durs, sí senyor. A vegades massa dur i tot, i el pitjor és el de fogoner. Quan hem de passar els guals a tota màquina, els pobres treballen com negres, la caldera es posa al màxim i ells no paren d'afegir-li llenya. Som just a sota de la caldera, anem-nos-en. Perquè si no serem com pollastres rostits. Bé, però no es poden queixar que mai no tenen fred. Ai, Quina calor que hi feia. Aquí es pot respirar. Oh, mira, Huck. Això deu ser el pont de comandament. em sembla que hi ha algú, els llums són tots encesos. Hi entrem? Oh, quina meravella! Mira, Huck! Tot a punt! Salparem immediatament! Sí, capità! Tota la mercaderia és a bord? Molt bé, podem llevar ancorat. Provant a tota màquina! No hi ha cap escull a la vista! Preparats per salpar! Preparats per salpar! Has parlat tu? Preparats per salpar! Venen!
farem? Ai, Oh, ens enxamparan! ui, què podem fer? Què fem? Vinga, amaga't aquí. Ai. Preparats per salpar! Bé, ja ens n'anem. Per cert, on és el segon pilot? En Mike ha baixat a terra per veure els seus pares. La seva família viu a Sant Petersburg. No sé com és que encara no ha tornat. Segur que vindrà a temps, no es preocupi, capità. No li deia bé corrent, miri'l. Imbècil, com t'ho haig de dir que siguis puntual? Senyor, Si segueixes així no arribaràs mai a pilot d'un vaixell, t'ho dic jo. ho sento molt. Si et torna a passar, ja li pots dir adéu a aquesta feina, et despatxo. No te n'oblidis, noi. No, senyor. Molt bé, has pogut veure els teus pares? Doncs no, senyor, no eren a casa. Vaja, home, ja els veuràs un altre dia. I no et quedis aquí plantat, salpem de seguida. Sí, senyor. Pugeu la passarel·la! Lleveu àncores! Treu les amarres! Bé, màquina avant. Com ho farem per sortir d'aquí, Hook? Ai, no ho sé. Màquina a velocitat mínima. Màquina a velocitat mínima! Timó al centre. Parin, favor. Parin, favor! Ara que parin la roda d'estribord. Parin estribord! Les dues rodes a mitja màquina. Mitja màquina! Encara podem tornar-hi nedant. Tinc por i si ens descobreixen. Aviat passarem pel gual del mussol. Aleshores podrem demostrar la nostra perícia. Bé, jo me'n vaig a baix, Brick. Sí. Mike, Sí, a veure, digues, tu com passaries el gual del mussol? enfilant la proa al cap de les panses i amb la popa a la roca del corb, no? I com veuríem la riba amb aquesta foscor? No som òlibes. Bé, doncs, avançant a través del canal de quatre braces i en arribar a l'extrem del recolze on el calat és només d'una braça i mitja, viraria tot estribord. Estàs segur de no equivocar-te? Sí, senyor Brick. Bé, que llencin la sonda. Sí, senyor. Sonda! Sonda! Què és la sonda? Serveix per calcular la profunditat. Segurament hem de passar per un gual i la quilla del vaixell hi pot topar. Quatre braces! Quatre braces! Ei, Hook, no dèiem fa un moment que aquest Mike també és de Sant Petersburg? Quatre braces! Sí, ara em sembla que l'he vist en algun lloc. Però on? On l'he vist? On? Tres braces, tres braces! Senyor Brick ha canviat la forma del gual. Aquí hi havia quatre braces, n'estic segur. Tens raó, noi, sort que te n'has adonat. És possible que la pluja de l'altre dia hagi allargat el gual. Aquest és un dels molts perills que té un riu, ho sabies? Escolta, Mike, el Mississippi gasta aquesta mena de bromes. Quan passa això, has de saber llegir la superfície de l'aigua. Vinga, mira atentament el riu. No veus aquell fil d'espuma brillant? Doncs és un cirte, hi ha un banc de sorra allà sota. Si no anem amb compte, hi podríem encallar. A l'altra banda, hi ha els corrents. Si anem contra els corrents, ja li podem dir adéu al vaixell. Perquè no ens arrossegui, dirigim-nos cap a la cirta mantenint l'angle recte amb ella i després renejant-la a tota màquina sense treure-li els ulls del damunt. Una braça! Ara és el moment, sí a estribord! Sieu a estribord! Anta a babor a tota màquina! A tota màquina! A tot estribord!
pressió! Calderes a tota pressió! A tota pressió! A tota pressió! A tota pressió! Avant a tota màquina! A tota màquina! A tota màquina! A tota màquina! Mike, Senyor? observa sempre la superfície. La superfície de l'aigua és com la pàgina d'un llibre. Hi ha escrites moltes coses, tantes com en un quadern de punts. Espero pel teu bé que prenguis la lliçó ben aviat. Sí, Mike, ara agafa tu la roda. D'ara endavant sempre en línia recta. sí, senyor. Escolta'm, Mike, fa 3 anys que estàs a les meves ordres. Me'n recordo que al principi no paraves de plorar i jo pensava que no aguantaries gaire temps embarcat. No obstant, veig que has canviat molt. Ets tot un pilot de primera. Et queda molt poca cosa a aprendre, senyoret Michael Ploramiques. Ja sé, és en Mike, el ploramiques. Te'n recordes d'aquell xicot que es va escapar de casa seva i va haver-hi aquell aldarull a tot el poble? Bé, ho deixo tot al teu càrrec. Baixo a la cabina. D'acord, senyor Brick. Quina sort que hem tingut. Ja veuràs com se'n recorda de mi. N'estàs segur? Esclar, quan em vegi se'n recordarà i ja veuràs com ens ajuda. Mike! M'alegro de veure't. Qui sou vosaltres? Mike, sóc jo. Sóc en Tom. No em coneixes? Tom Sawyer! Oh, deixa'm anar, deixa'm! No em facis cap jugada, deixa! Et dic que em deixis! Però si no et vull fer res, de debò, Mike. Ho veus com se'n recorda de mi? Sí, sí, ja veig que et recorda d'allò més. Et faig pessigolles! Mira com et faig pessigolles! En Mike es recordava molt bé de mi. Feia temps que havíem jugat junts, però ell havia canviat moltíssim. No s'assemblava gens al Michael Ploramiques. Era quasi un home, ja. Timó a estribord? Doncs mira, es fa així. A veure, no puc jo. Oh, no, esclar que no pots, surt. Ja veuràs. Ei, Mike, i això d'aquí què és? És el tub acústic. Si crides fort per aquí, la teva veu se sent a baix. Oh, no, per favor, no ho facis. Mira la superfície de l'aigua, fixeu-vos-hi bé. Heu de saber que la superfície de l'aigua és com un llibre. Quan s'aprèn a llegir-hi bé és quan es coneix el riu. Per exemple, mireu, no veieu com un fil d'escuma? Doncs a sota mateix hi ha un banc de sorra. Caram, tan brillant com és aquella ratlla. Sí, és clar, brilla tant perquè la llum s'hi reflecteix. Un banc de sorra! Ai, la sonda! Ai, que callarem. A favor! El banc ens persegueix! Parin les màquines! Què passa? Què ha passat, Mike? És un banc de sorra! Miri, allà no veu el fil d'escuma? Imbècil, és el vent que rissa l'aigua. No saps que aquí hi ha profunditat suficient? Sí, senyor. Qui sou vosaltres? Són 2 amics del meu poble, senyor Brick. Polissons? Què passa? Ara. Què és això? Qui són aquests marrecs? S'han d'atrapar! Són polissons! Vinga! Ja us dic, pillastres, trinxeraires! Pareu-vos! Compte! Pugeu aquí! Doneu el riu! Puc, on ets, que no et veig? Què és això? Em sembla que és un rai. Sí que és un rai. Som-hi, Hook. L'hem d'aconseguir nedant abans que s'allunyi d'aquí sense que ens vegin. Sí, nedem amb força.
Escolti'm, ei, escolti'm! Quin és aquell poble? Aquest poble es diu Sant Petersburg, amic meu. Segur que no s'equivoca? N'està segur que Sant Petersburg? Com vol que m'equivoqui? Jo vaig néixer en aquest poble i no me n'he anat mai. És Sant Petersburg. Moltes gràcies! Que tingui sort amb la pesca! Ei, nois, va, ja arribem a casa. Vinga, vinga, alceu-vos, nois, que em sentiu? Ja som gairebé a Sant Petersburg. Mireu, no és el vostre poble, aquell que es veu al fons? Mira, ja hem arribat, Huck. Sí? I estem molt agraïts. Gràcies, senyor. De res, nois, de res, i aneu amb compte quan nedeu. Quin parell de marrecs entremaliats. Adeu, senyor, i gràcies. Adéu, senyor. Quan vaig entrar per la finestra ja clarejava. El meu germà dormia com sempre, com un soc. Però el millor va ser quan vaig arribar a l'escola. Tothom m'esperava perquè els contés l'aventura. Ells no hi van anar perquè els van enxampar quan sortien de casa. Vaig explicar el que havia passat al vaixell i tots m'escoltaven bocabadats. La Becky i tot.